Aquesta és la nova escola d'adults del Poble Nou, que entrarà en funcionament el proper mes de setembre. És un dels equipaments que han llestit el districte de Sant Martí en aquests dos anys de mandat, en què s'ha tingut l'educació com un dels eixos prioritaris. En la mateixa línia s'han construït nou escoles Bressol i l'escola Sant Martí, i s'han reformat o s'està treballant en la millora de les instal·lacions dels centres educatius del districte. L'objectiu és garantir la igualtat d'oportunitats en el marc de la formació ara amb les mans no n'hi ha prou, has de tenir mans i cervell per tirar endavant i per tant l'educació aquesta en sentit ampli doncs, per nosaltres és bàsic perquè els nens i nenes del nostre districte doncs, tinguin les mateixes oportunitats que qualsevol altre de poder tirar endavant en la vida. El districte també s'ha marcat com a prioritat el suport a les famílies, de manera que, entre altres mesures, s'han atorgat subvencions a les escoles de Besòs i Maresme. De fet, aquest barri, juntament amb el de Bernè de la Pau, s'han vist beneficiats amb recursos i programes d'atenció a les persones en situació de risc social, des de projectes de suport formatiu i ocupacional fins a plans de prevenció i salut. Quan equipaments culturals ha entrat en funcionament la Biblioteca Camp de l'Arpa Caterina Albert i a finals d'any ho farà la del Clot Josep Anet i es farà la redacció del projecte de la nova Biblioteca de Sant Martí. En el futur immediat, el districte engegarà, amb la complicitat de les associacions del barri, un procés de reflexió sobre la Rambla del Poble Nou. És una oferta oberta, franca, de col·laboració entre l'Ajuntament i el moviment associatiu del barri, per tirar endavant un procés de reflexió sobre la Rambla, que també, a mida que hem anat avançant tots plegats al voltant d'això, cada vegada està més clar que això acabarà desembocant en un pla d'usos i que a la Rambla una riquesa que tenim l'hem de controlar perquè si no eh, ens, pot, ens pot generar molts problemes, que és el tema de les terrasses. Els programes d'impuls al comerç han complementat els treballs duts a terme en els mercats del districte, com és el cas del mercat de Provençals, que ha estrenat instal·lacions, o el de Sant Martí, que ha iniciat les obres per renovar les façanes i millorar els accessos, entre altres actuacions.